El monstre de l'aigua. Havia una vegada un poble molt bonic que es trobava a les muntanyes. Aquest poble estava ple de cases de colors i els seus edificis tenien formes molt diverses. La gent vivia molt contenta en l'herència. Allí vivien jo i de Lluna, era molt amics. I anaven junts a la classe de 5 anys de la seva escola. Una bonica vesprada de tardor i a poqueta nit, la gent del poble que es trobava a caminar per sus carrers i piaces va notar una presència estranya. De sobte, el cel, que aquell dia havia sigut d'un blau brillant, es va anar transformant en un negre molt intens. Estava arribant el monstre de l'aigua i ahí va aparèixer un monstre gegant i fastigós amb un cap enorme. Andrés ulls grandots de color blau i observaven tot en deteniment. A 4 orelles que escoltaven totes les veuetes. 5 braços que no deixaven de moure amunt i avall. Amb 7 cames que li donaven aquest aspecte horrible i temible que s'havia guanyat al llarg del temps. Molt enfadat, el monstre de l'aigua va provocar una terrible tempesta. El cel es va plenar de núvols que començaren a descarregar molta aigua que baixava per les muntanyes i començava a destruir algunes cases del poble. Inclús està destruint els cotxes de la policia. La gent, molt assustada, va decidir fugir per poder anar caminant al poble de Catarroja, on els havien contat que ja els ajudarien. Mentre continuara aquesta terrible tempesta. Caminant cap a Catarroja, Jordi i Lluna se van despistar del grup i se van perdre. Jordi era un xiquet pèl-roig amb uns grans ulls verds. Eixe dia portava una samarreta de color roig, un pantaló vaquer blau i unes esportives grogues. Era un xiquet valent i un poquet despistat. Lluna, en canvi, tenia el cabell ros i llarg. Tenia uns ulls de color blau claret i duia un vestit morat amb unes sabates blaves. Era una xiqueta decidida i solidària. Per sort per a ells, de sobte va aparèixer un helicòpter que es va adonar que estaven perduts i baixar a rescatar-los. Ja des del cel van observar com el monstre de l'aigua, amb el seu poder destructor, havia fet que rius i barrancs anaren plens d'aigua i començaren a desbordar-se. Jordi i Lluna decidiren ajudar a la gent. Sobrevolant els camins, van descobrir que Choco, el gos del seu amic Pau, anava pujat a una barca. Estava a punt d'enfonsar-se perquè havia xocat contra unes roques. Ràpidament baixaren de l'helicòpter a rescatar-ho. Ara que ja estaven junts, Jordi, Lluna i Choco decidiren baixar de l'helicòpter per poder anar al poble de Catarroja, on arribaren a l'escola en el Jaume I el Conqueridor i allí els ajudaren. No molt lluny, a les muntanyes, on estava el seu poble, policies i bombers s'uniren i aconseguiren derrotar al monstre de l'aigua. Es va mostrar molt penedit pel mal que havia fet i va prometre no tornar a fer-ho.